explica'm un conte. Pingüí, de Pol i d'Àmbar. A en Biel li van fer un regal. Quan el va desembolicar, va veure que dintre hi havia un pingüí. Hola, pingüí! Però el pingüí no deia res. Pingüí, que vols jugar amb mi? Però el pingüí no deia res. Pingüí, que no pots parlar? Va preguntar en Biel, però el pingüí no deia res, així que en Biel va decidir fer-li pessigolles. Però el pingüí no reia. En Biel li va fer una ganyota divertida. Però el pingüí no reia. En Biel va posar-se un barret divertit, va cantar una cançó alegre i va començar a donar voltes. Però el pingüí no reia i no deia res. Ei, i si em poso cap per avall, diràs alguna cosa? Va preguntar en Biel, però el pingüí no deia res, així que en Biel va punxar el pingüí i li va fer magarrufes. Però el pingüí no deia res. En Biel, aleshores, va decidir riure's del pingüí i imitar el pingüí. Però el pingüí no deia res. En Biel ignorava el pingüí. El pingüí ignorava en Biel. En Biel va agafar el pingüí i va llançar-lo a l'espai. Però el pingüí va tornar a la terra. En Biel va veure que per allà passava un lleó. Va agafar el pingüí i li va oferir el pingüí al lleó. Però el lleó no volia menjar-se el pingüí. Així que en Biel es va enfadar moltíssim. Finalment, com que veia que el pingüí no deia res, va començar a cridar. Parla'm! Parla'm! El lleó va menjar-se el Biel per cridaner. Aleshores el pingüí va veure que el lleó s'havia menjat en Biel i va mossegar molt fort el nas del lleó. Va fer el lleó. Va fer en Biel i el pingüí va dir-ho tot. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos.